Bona tarda, companys. Aquí la Eco Bravo 3, Charlie Juliet Radio, Ramon, compartint amb vosaltres aquest petit juguetet, aquest receptor multibanda, basat en el xip de Silicon Labs. El xip es diu Serra Índia 4732 i és el que dona nom també en aquest mini receptor que podeu trobar a les conegudes botigues xineses tipus AliExpress o Banggood, en el que podeu adquirir aquest dispositiu. El preu està sobre uns 37 euros aproximadament. De vegades no es troba, llavors has de tenir mica paciència i bueno, al final el trobes, el demanes i arriba en una setmana, dues setmanes, el tens a casa. És un aparatet molt petitó, té 7 centímetres de llarg per 3 d'alt, una pantalla de 1,9 polzades, que veureu que és molt, molt, diguem, molt fàcil de veure, i un únic botó que permet regular o accedir a tots els menús, regular el volum, el tipus de modulació, etc. És capaç de rebre la banda d'ona llarga, ona mitja, tota la banda d'ona curta, des d'un mega fins a 30, i la banda de FM comercial, de modula AM, FM i bandes laterals superior i inferior. La veritat és que està força bé, és senzill, no es pot esperar grans virgueries, però bueno, comparteixo aquest vídeo perquè veieu com funciona i també alguns vídeos d'exemples de com funciona comparat, per exemple, amb un 7300. Ara el posaré en marxa, si no em fa el tonto, perfecte. Veieu que arranca molt ràpid. El tinc sintonitzat a la banda de 20 metres. En principi aquí havia fa una estona un Limazulu en un concurs, però veig que ara ha desaparegut. Bé, anem a mirar a veure si logram sintonitzar algun altre del concurs. Bé, ara no trobarà ningú. Efecto... sembla que aquí tenim... Aquí se sent, però deuen estar a 60,5 i ara per ajustar els 0,5 s'hauria d'anar al menú i ajustar el BCO i és una mica lent. Ara vaig a canviar de banda. Per exemple, ara vaig a posar la ona mitja, perquè veieu com se sent. Ara està en banda lateral, vull dir, també, clar, ho podem demodular en banda lateral, se sent més fluix. Anem a seleccionar el menú. Ui, costa una mica segons com. Ara anem a seleccionar el menú, anem a canviar el mode, anem a posar AM i ara sentiu com se sent en AM. Veieu que, bueno, és una mica complicat accedir als menús perquè és un sol botó, però és prou, diguem, prou pràctic i prou senzill. Perfecte. Ara, a continuació, veureu alguns vídeos d'exemples de com funciona comparat amb un 7300. Què voleu fer? Hòstia, la tinc i 53. Jo no sé si voleu...